Ventalló, casa de Josep Maria Benet i Jornet. Ventalló, un poble petit prop d'Empúries. S'acabava el mes de juliol del 2005. Era la 1 de la matinada. Vaig sortir de casa i vaig anar a fer un tomb per estirar les cames, mirar el cel i tot això, per badar i per enyorar. Tal com esperava i desitjava, no vaig trobar absolutament ningú durant el passeig. Encara era d'alguna manera un poble tranquil. De retorn, en lloc d'adreçar-me directament al breu carrer on m'estava des de feia uns quants anys, vaig arribar fins a l'altre carrer, l'altre lloc on durant temps, quan venia aquí, m'havia hostatjat tantes vegades. On ens havíem hostatjat tantes vegades. Havien transcorregut gairebé 30 anys des de la primera. Aleshores, la casa era relativament ben petita i originàriament ben proporcionada. A dins, a la part del darrere, per donar-li llum, l'amo d'abans havia tingut la bona pensada d'obrir-hi un minúscul pati interior per afegir-li llum. Molt més endavant, els nous amos, els meus amics, hi van fer obres i hi van aixecar un altre pis, gairebé tot enretirat cap dintre, de manera que el perfil exterior no va variar gaire. I més endavant, Terenci Moix, ja sol, va comprar també un part de l'habitatge veí i, entre altres ampliacions, va inventar un petit, potser insòlit però agradable, jardí elevat, on es distingien sobretot una olivera, un bestiol amb peixos vermells i un bust que, se suposa, representava antinous. Però a parer meu, la casa mai no va ser tan confortable com els primers anys. Quan a l'hivern, per paradoxa, en fi d'escalfar-nos, només hi havia 2 o 3 estufes elèctriques i, sobretot, una senzilla i gratificant llar de foc que sempre costava una mica de posar en marxa. Fins que no ho havia fet, no ens traiem els abrics. Així doncs, vaig quedar aturat un altre cop davant la casa i vaig constatar que continuava una mica abandonada. Les persones que feia 3 anys l'havien comprada no hi havien vingut sovint. Pràcticament no hi havien vingut mai fins aleshores. En realitat ho agraïa. Encastades al costat de la porta, a la part superior, a la dreta, hi havia 2 petites rajoles diferents entre elles, de ceràmica, on s'indicava el número del carrer, 2 en lloc d'una. No me n'agradava cap, però el Terenci sí, esclar, i no va voler renunciar a posar-les successivament totes 2. Ja ho veus, encara hi eren. Sempre feia el que li donava la gana, i no importava si el que feia no tenia un sentit comprensible per als altres. Em vaig acostar més a la porta. El pom, tan conegut, se'm va adaptar a la mà. La porta era tancada per descomptat i ara ja no podia aconseguir la clau que em permetés l'accés. Tanmateix, de sobte, un acudit sentimental barat, vaig tocar el timbre. Francament perplex en escoltar-lo, va sonar uns quants segons més enllà de l'instant durant el qual vaig prémer el botó, no pas el timbre de sempre, o del record, sinó una melodia més o menys coneguda, una successió de notes, d'acords que s'allargaven i ressonaven per l'interior buit, malgrat que de seguida havien retirat el dit. Vet aquí la petja quitx dels nous amos. Però no em vaig irritar. Més aviat divertit, vaig pensar que la novetat, a ell, segurament l'hauria satisfet. En tot cas, tant se val, la porta no es va obrir, i ni el Terenci, ni l'Enric, ni la Rosa, ni el Josep Maria, ni l'Àngels, ni el Sergi, ni la Sunsi no em van rebre acollidors, tardanament joves, molt joves, riallers i feliços, i no em van poder oferir, per integrar-me definitivament a la colla, cap cigarret de marihuana. Per tant, vaig girar cua i vaig tornar cap a casa, la meva, de casa. No se sap què pot succeir, però em sembla que mentre visqui, mai no deixaré el poble on, a mi com als altres, em va acollir Terenci Moix. Això va passar en aquella època breu durant la qual Camelot va existir.